La base fundamental de l'aprenentatge del cicle en direcció de cuina és el que són les competències culinàries. Aquestes competències les aprenen juntament amb competències professionals, competències personals i competències socials. Aquestes competències les aprenen mitjançant metodologies actives, com poden ser seminaris, classes pràctiques, projectes, perquè l'aprenentatge sigui el més eficient possible. El restaurant pedagògic Loyola és una eina fonamental per a l'aprenentatge dels estudiants. En el restaurant posen en pràctica tot el que són aquestes metodologies que han après i d'una forma real. Intentem que sigui el més real possible i que adoptin diferents rols dintre de la cuina. Així, això els servirà amb la seva futura vida professional.